El projecte Zero Pellets el que pretén és reduir, minimitzar al màxim el que seria vessaments de microplàstics, de pèl·lets a l'entorn. Llavors, aquest no és un tema que sigui individual, únic dels fabricants, dels productors de plàstics, sinó que hem d'aconseguir lligar a tota la cadena de valor del producte, des dels fabricants a la logística, els que són les empreses de serveis, les empreses que fan també les terminals d'emmagatzemament de producte i el client final, el transformador. És important que tots aquests integrants de la cadena de valor agafin la responsabilitat d'aquest compromís comú. És important tindre un decàleg on les millors pràctiques que tenim implantades a les empreses les puguin conèixer de primera mà, les puguin visualitzar i aconseguir interioritzar aquesta iniciativa i aquest projecte tan important. D'aquesta manera aprofitem les sinergies que fa treballar en associació, perquè en lloc de que cada una de les plantes faci les seves inversions per reduir el límit de vessament de la qualitat de l'aigua als límits que la normativa europea, fer una única planta on estarem processant de l'ordre de 1.500 metres cúbics a l'hora de cabal d'aigua i aconseguir purificar fins a uns límits molt estrictes segons la normativa europea. Aquest serà un primer pas, esperem, perquè després els estudis, les idees cap a on volem anar, és que aquesta aigua la puguem reutilitzar. Ara mateix, des de fa uns 10 anys, ja estem reutilitzant com a consum d'aigua industrial l'aigua de les edars municipals. Això suposa que aproximadament el 15% de l'aigua industrial és aigua reciclada, és aigua recuperada. Amb aquesta iniciativa aconseguiríem arribar a l'any 2025 que el 25% de l'aigua industrial fos aigua reutilitzada, amb la qual cosa donarien un pas molt ferm cap a un avanç a l'economia circular. Des de la Comissió de Medi Ambient som conscients de la sensibilitat del tema de la qualitat d'aire en l'entorn, la inquietud que té l'entorn sobre aquest assumpte cabdal. Llavors, des d'ara que hem pensat que era molt important que ens adherim a la iniciativa liderada per Repsol, impulsada també per l'Institut Cerdà, de fer un seguiment de la qualitat de l'aire i intercanviar informació i millorar la transparència en aquest tema tan cabdal. Fa més de 10 anys que fem un seguiment dels episodis olors que podem tindre a l'entorn de les nostres instal·lacions industrials. De fet, vam posar en marxa una aplicació NAS App que el que fa és, a partir de voluntaris, poder monitoritzar possibles incidents d'olors per fer una millor investigació dels orígens, descartar si l'origen és industrial o no, i en cas de ser industrial, trobar aquest origen i fer mesures correctores. I en aquest cas, a proposta de l'Ajuntament, participarem en una comissió de seguiment amb l'Ajuntament, l'AURB, la Generalitat, en el que intentarem és posar el nostre saber tècnic en el seguiment d'episodis d'olors i intentar millorar en el que és la monitorització i correcció de possibles episodis d'olors que es puguin donar en qualsevol moment.